Antoni de Bofarull. La flor collida. Ni de la nit la feresa, ni de l'hivern la fredor, ni la son ni la tristesa deté el pas al trobador, puix res li causa peresa com pugui fer un cant vell a la rosa del castell. Amb tal pena, el pensament sent encara molt més viu, puix va sol molt més content mirant amb la lluna el riu que el fred ha cobert d'argent. Així avança i no reposa fins que descobreix la rosa. Del castell lo nom ignora, més de son nom no se'n cura. Sols arribant a la vora, quan l'olor suau l'atura, llavors d'alegria plora, i amb son arpa catalana canta a la rosa galana. Més ai, qui cuida la rosa? Tot cantant preguntà un dia. Cada volta és més hermosa i més grat l'olor que envia. Alguna mà carinyosa sens dubte la cuidarà. Ditxosa sia la mà. A pesar d'aquell recel, lo cantor que l'admirava, dirigint son cant al cel, s'hermosura ponderava, pregant que ni el fred ni el gel mai cap dany poguessin fer a la reina del roser. Que es vegés ben saludada dels ocellets que en son vol saben cantar dolç salvada, i l'animés la rosada que cau ans d'eixir lo sol, puix així millors serien les poncelles que vindrien. Lo trobador que fa el cant alça poc la veu allí, per no donar amb son plan celos al senyor veí que és del castell habitant. Si el senyor la flor vegés, ja no cantaria més. Entre el bosc un resplendor avui l'anima a cantar. Si pren l'arpa el trobador, no para de caminar fins que arribi prop la flor. Prou mira el llum resplendent, més l'olor ja no la sent. Alçant lo cap atordit, mira a l'elevat castell on nou cant ha sentit i descobreix dintre d'ell la claror que ans ha seguit. Ai, mon Déu, com cantaré si a on és la rosa no sé. Llavors, ja sense consol, se posa l'arpa a l'esquena i se n'entorna tot sol. I puix ha tingut tal pena, ja per mai més cantar vol. La mà ha acollit, primer que ell, la roseta del castell.